El passat 17 de novembre, a les instal·lacions de Puigcerdà es van celebrar els Campionats de Catalunya de futbol sala, tant en categoria femenina com en categoria masculina. Pel que fa a la categoria femenina, els equips participants varen ser la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Internacional de Catalunya i la Universitat Politècnica de Catalunya. Les universitats classificades per la segona fase varen ser la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat Politècnica de Catalunya. L'enhorabona a totes dues universitats. Pel que fa a la categoria masculina, els participants varen ser la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Lleida, la Universitat de Girona, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Rovira i Virgili. Les classificades varen ser la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya. A totes quatre universitats ens veiem a la segona fase. Així doncs, el futbol sala femení quedaria de la següent manera a la segona fase. La Universitat de Barcelona, la Universitat Ramon Llull, la Universitat de Lleida, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat Politècnica de Catalunya. Pel que fa al futbol sala masculí, la segona jornada quedaria de la següent manera. Universitat de Barcelona, Universitat Pompeu Fabra, Universitat Ramon Llull, Universitat de Vic, Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya.